La sala gran dels cinemes Las Vegas de Figueres ha acollit el musical del Muntaner 2018. Una trentena llarga d'alumnes de quart d'ESO, sota la direcció de Pep Ribas, han ofert treballades coreografies inspirades en la pel·lícula Step Up de l'any 2006. Aquesta és una història romàntica entre una ballarina d'escola i un ballarí de carrer. S'han fet dues representacions, a les 7 de la tarda i a 2:15 de la nit.